Comences un programa de control de pes supermotivada i al cap d'uns dies et despenges? No és que no tinguis força de voluntat, és que el pla no encaixa amb la teva vida. Et cal un sistema que t'acompanyi. Un jardí no creix a batzegades, li calen reg constant, llum i cadència que pugui sostenir. Així es cuida també la manera de menjar. Així se segueix un programa de control de pes. Apunta aquests trucs. Decideix què vol dir seguir per tu. Horaris, racions i un o dos criteris simples. Per exemple, verdura a cada àpat. Primer cal posar ordre, després mesurar. Deixa un marge per als imprevistos. Prepara un mort ràpid, fruita, fruits secs, humus i un pla B quan mengis fora. Baixa revolucions a la ment. Anticipa 3 àpats clau de la setmana. Menys decisions ens ajuden a tenir més continuïtat. Crea ancoratge social. Tria una persona a qui expliquis cada diumenge com t'ha anat la setmana des del punt de vista d'execució del programa. En nutrició, mantenir el que t'encaixa dia rere dia s'anomena adherència. I per aconseguir-ho només has d'aplicar la regla simple de les 3 R. El pla ha de ser realista, repetible i revisable cada 7 dies. Avui escriu l'esmorzar de demà i deixa un mos d'emergència a la bossa. Demà comprova si tens menys desitjos sobtats. Recorda, no cal perfecció, cal enfocament i passos petits sostinguts. Vols que ho adaptem al teu dia a dia? Envia'm un missatge directe amb la paraula jardí i ens hi posem.